Molt bon dia a tots. Espero que aquesta setmana us vagi anant superbé. Nosaltres aquí des de casa, bueno, des de la Salle virtual, el Jara del dematí, us vull seguir explicant una miqueta per saber més de Sant Joan, del Joan Bar. Vale? Ara ja el coneixeu. Els fills dels pobres. Passejant pels carrers de Reims, em sentia molt trist en veure com molts nens pobres es passaven el dia al carrer, avorrits per no poder anar a l'escola. Els mestres i l'escola solament estaven a l'abast dels rics. Llavors, vaig veure clar que Jesús m'indicava el camí que havia de seguir. Havia d'actuar i fer alguna cosa perquè aquests nens tinguessin escoles i aprenguessin a llegir, a escriure i a estimar Jesús. Vale. Ara, seguim una estoneta escoltant la cançó i cadascú fem dues respiracions profundes i pensem, cadascú lliurement, pensem o no pensem, respirem i pensem en els pobres i pensem en el que tenim i tot el que hem de seguir agraint. Donem les gràcies, tanquem els ulls i cadascú. Fem dues respiracions profundes. I donem les gràcies, gràcies, gràcies per estar aquí tots nosaltres junts en aquests dies de festa tan magnífics. Gràcies, gràcies, gràcies.